ella era coordinadora, pues el dia... Bon dia a totes i tots. Moltes gràcies per estar ací, els nostres premiats. Com sabeu, degut a la crisi sanitària, les relacions entre els nostres majors han canviat, sobretot per als xiquets i les xiquetes, que estaven habituats a estar molt amb ells, amb els seus iaios i iaies, i això no ha pogut ser. I han canviat aquestes relacions. Per tant, des de lo que seria l'àrea d'infantesa, vam convocar aquest primer concurs de dibuix i redacció per a els xiquets i les xiquetes de 5è i 6è de primària. Han participat 15 col·legis de la nostra ciutat amb més de 500 participants. Per tant, també hem d'agrair als professors la seva implicació. I després també comentar-vos que, com sabeu, el que seria el dia 21 de gener, que era el dia de l'abraçada, es va reunir el jurat per decidir quins són els premiats, quins eren els guanyadors. No hem ficat primer, segon i tercer, sinó que són tres premiats i després, degut a la bona qualitat que hi havia i el nombre tan important, van decidir ampliar en aquest cas, tres premis més. Per tant, donarem 6 premis a tots vosaltres. Ens hauria agradat donar-lo a tots els xiquets i xiquetes que es van presentar, perquè realment tant les redaccions com els dibuixos eren estupendos, però tenien que decidir. El jurat va estar composat per un membre del Departament de Cultura, per un membre del Departament d'Infància de l'Ajuntament de Gandia i per un membre del Departament d'Educació, presidit per mi, que sóc la regidora de l'àrea d'infantesa. Dir-vos i agrair-vos a tots aquest treball que han fet, que el que és a través d'una proposta que va fer en el curs 2019-2020 el Consell de la Infància. Van proposar que se devia de fer un homenatge als iaios i iaies per tot allò que fan per vosaltres, per tot allò que fan per els xiquets i les xiquetes, i també per aquells iaios que ens han deixat, que no poden estar ací degut a la pandèmia. I per tant, aquesta és una manera, fent aquest premi, aquest concurs, de rendre homenatge als nostres majors. Per tant, gràcies a vosaltres per participar i ja vaig a passar a nomenar-vos i l'alcaldessa vos donarà, en aquest cas, un detall. Bé, doncs, premiada Amàlia Prada Orengo, de 6è de primària del Centre Educatiu Abat Sola. Següent premiada és Carla Lluc, de 6è del Centre Educatiu Joan 23. Alumna premiada, Irene Miret, de 5è de primària del Centre Palacio de Gandia. Per la plaça. Ah, mira, això és com ens hem tingut que relacionar, no? Sí. De la infància. Tenia molta imaginació, saps? Sí. Molt bé. Dels accessis tenim alumna premiada Lourdes Estornell, 16è, del Centre Educatiu Nostra Senyora del Carmen, Carmelites. Alumne premiat, tenim un xic, Chen Wang, de 6è del Centre Educatiu Cervantes. I alumna premiada, Feriel Mufoc, de 5è del Centre Educatiu Les Folles. Molt de mèrit. Primer que res, donar-vos les gràcies per moltes coses. Una, per participar en el concurs, però sobretot per haver participat de el que significava el concurs. El concurs volia ser un homenatge als iaios i a les iaies en aquesta pandèmia. Sabeu que aquesta pandèmia que ha sigut, està siguent molt dura, ha sigut especialment dura amb les persones més grans.
perquè són les persones a les que més ha afectat el virus i majorment són les persones que ens han deixat per culpa del virus. Per tant, les persones majors han sigut les grans víctimes d'aquesta pandèmia. Algunes perquè s'han jugat clarament la seva vida i moltes altres perquè, bueno, per tindre aquesta edat, moltes viuen soles, la solitud també és un problema de la gent gran, i sobretot perquè han tingut que tindre distància amb la resta de família. I quan uno té por o té una malaltia que atravessar i damunt la distància de la seva família, pues és tot el doble d'engoixant. Per això mos apetia fer-los un homenatge als iaios i a les iaies de la nostra ciutat. I la millor manera era fer-ho a través de vosaltres, que sou qui més carinyo i qui més amor li doneu als iaios i a les iaies. Nosaltres sempre diguem que la gent gran és el nostre gran patrimoni, perquè al final el món en el que vivim, la ciutat en la que vivim, és una ciutat que ha estat treballada per totes les persones que ens han precedit. I qui més ha treballat en aquesta societat és la gent que té més edat i la gent més gran. Gràcies a la gent gran tenim col·legis on educar-nos, gràcies a la gent gran tenim hospitals al que anar a curar-nos, gràcies a la gent gran i a la seva lluita tenim la ciutat que tenim, els espais culturals, els espais verds, etc. etc. I sempre tenim que recordar això i, per suposat, tot el que podem aprendre de els nostres iaios i les nostres iaies. I els iaios i les iaies no paren d'aprendre, vosaltres heu dibuixat ahir els telèfons mòbils i les pantalles de les tablets, perquè molts igual no sabien el que eren i ho han après ara en la pandèmia. I segur, segur que ho han après per estar connectats amb vosaltres, perquè els iaios i les iaies sentien la necessitat de connectar-se amb vosaltres, perquè sou el seu motiu de felicitat. Per això vos torno a donar les gràcies, m'encanten els treballs. Vaig a dir-li a l'Iduvina que me passe un dossier on estiguen tots els dibuixos i també les redaccions, perquè me'l vull guardar de record. I si me'l poguereu dedicar, ja jo superfeliç de tindre la dedicació de cadascú de vosaltres. I amb això jo crec que, i per això vos torno a agrair, no sols el dibuix, sinó que ens hagueu ajudat a fer aquest homenatge. Espero que per a vosaltres hagi sigut també una experiència bonica. No sé si havíeu vingut alguna vegada a l'Ajuntament de Gandia. No havíeu entrat mai? Sí, vosaltres sí? En alguna visita del col·le al plenari? Bueno, pues que sapigueu que l'Ajuntament està obert sempre per a tots i per a totes. Esta és la casa de tot el poble. I per tant, tots els ciutadans així tenen la seva casa. I recordeu en les vostres col·les, ara perquè estem en la pandèmia, però només puguem reprendre, les col·les venen i ens visiten. Pues vosaltres, si voleu vindre a visitar l'Ajuntament, proposeu-ho en el col·le per a que vos porten. I així coneixeu una miqueta més com funciona l'Ajuntament i conegueu esta casa. I ojalà vingueu moltes vegades més, i inclús, no ho sé, a lo millor en el futur treballeu així o sou l'alcalde o l'alcaldessa, jo no digo nada, però tot això també pot passar. Gracietes a totes i a tots, i ara mos farem una foto. I jo vull dedicar-vos un aplaudiment a totes. Comentar-vos també que les 500 postals estan en una exposició itinerant que està recorregant els centres educatius perquè tots els xiquetes i xiquetes puguem veure els treballs dels companys. I està agradant moltíssim perquè poden llegir i poden veure el que està fent-se. Per tant, tots els treballs vostres estan recorregant tots els centres educatius de la ciutat.